L'acte d'avui és una mica per dos motius. Aquest acte, que és un vermut sindical, que tindrem primer unes xerrades de diferents seccions sindicals d'aquí de la CGT del Baix Camp i del Priorat. Després tindrem també col·lectius socials d'aquí del territori, tant del Baix Camp com del Priorat. I llavors ho fem bàsicament per dos motius. Un, perquè si som un sindicat de classe no ens podem quedar tancats en el nostre sector, en la nostra assemblea, i no tindre ni idea de què està passant amb companyes del nostre propi sindicat d'altres seccions. Llavors aquest és el primer motiu, que si som un sindicat de classe hem d'obrir-nos i hem de donar suport i teixir complicitat amb les lluites d'altres companys i companyes. I després, d'una altra banda, també un sindicat no és només el que fa els centres de treball, sinó que també és molt important la part d'acció social, i per això volem comptar amb la veu de diferents col·lectius que també estan en lluita aquí al territori. I això, cuideu amb el vent, perquè ja saben que Reus fa vent i cauen coses. I res, recordar que aquí tenim informació i tenim samarretes i el vermut, que els beneficis aniran a la Caixa de Resistència del 112, que estan en lluita per la seva internalització. Llavors, les samarretes són a la voluntat i el vermut i això, ahí teniu els preus. També agrair al Teina la col·laboració, també al Casal Despertaferro per la donació que ha fet de les patates. I això, ara començaran primer parlant diferents seccions sindicals. Parlaran de la secció sindical de Correus, que van estar fent vagues al desembre i al gener per un conveni just i per un futur públic per a Correus. Després parlaran del 112, que ens explicaran una mica tota aquesta lluita de la vaga indefinida que van tindre, que van aconseguir moltes millores, va ser durant 7 mesos aquesta vaga, i que no han parat aquí la lluita, sinó que encara continuen per la internalització del servei. Després havia de parlar un company de la secció d'ambulàncies, però finalment no podrà, però disculpa l'assistència. I això, sí que han estat també en lluita també per la internalització del servei d'ambulàncies, contra els abusos de l'empresa Egara, que tots hem conegut recentment casos una mica turbios per la premsa. I parlaran també de l'Hospital de Reus, de les vagues que hem tingut ara a Sanitat, i també per denunciar, que això és molt recent aquesta setmana, la persecució i el desmantellament de plans comunitaris de com s'aborda la salut mental i la drogodependència aquí al territori. Després també parlaran d'ensenyament les companyes laborals, perquè sempre parlem els mestres i els profes, però n'hi ha vida més enllà dels profes i els mestres, i de fet fan una tasca imprescindible i cal que es reconega també aquesta lluita i que siguem conscients de tota la feina que fan i de tota la lluita que duen a terme, que és un exemple per a moltes. Llavors parlarà de la Sarai. I després parlarà també les companyes de l'Ajuntament de Reus, que ens parlarà una mica de tota la lluita que han fet, de la promoció interna de brigades, les comissions que s'han creat, el procés d'estabilització i tota la lluita que han dut a terme. Llavors, moltes gràcies i això.